A la dècada dels 50 i els 60, l'ermita de Santa Maria de Bellvitge es trobava rodejada de camps i horts. Tan sols 10 anys després va començar la construcció massiva dels edificis prefabricats per atendre la immigració massiva que va arribar de totes bandes d'Espanya i que va convertir el municipi en el segon més poblat de Catalunya. No había nada, la ermita y nada más. Y campos ahí, ¿no? Tenían acelgas y aquí había ovejas y pastaban por aquí, estaba todo. La zona toda como de campo, tú. Que había fàbrica. Si la gent venia a viure aquí perquè era el lloc més barat que hi havia a Barcelona, relació qualitat-habitatge a preu, no? Era el único sitio que había trabajo y venían de todos los lados aquí a trabajar. Molts treballaven en grans empreses que es caracteritzaven per tenir grans sindicats. Es feia habitatge però no es feien equipaments, amb la qual la gent cada cop estava més emprenyada de dir he vingut a viure a un lloc on no hi ha equipaments. Teníamos médicos, yo me acuerdo de tener los médicos en Santolaria, teníamos que ir a Santolaria, aquí no había nada. Que aquí no había supermercado ni nada. Aquí no había de nada, ahora sí, ahora hay muchísimas cosas. ¿Qué les parecen todos esos edificios modernos que hay por ahí atrás? ¿Cómo han quitado todo ahorita? Yo vi antes de mi balcón, vi yo los tres España echar el agua de colores y ahora no veo nada. El franquisme realment va intentar fer habitatge des de l'administració i no se'n van sortir, no donava a l'abast per fer habitatge. Jo crec que al final els barris els fan les persones, no la seva arquitectura, no? Aleshores, aquest barri, si es caracteritza per alguna cosa, és perquè és antifranquista. La història de l'Hospitalet de Llobregat està lligada al ritme de les migracions i de la seva evolució arquitectònica en contínua evolució. Utzela Atxa, CIF Hospitalet, Bellvitge.